A la sessió plenària del mes de març, aquest ple va aprovar el Codi de Gestió per la transició energètica, el canvi climàtic, la rehabilitació i l'accessibilitat d'habitatges. Aquest protocol arrenca de la participació de l'Ajuntament d'Olot, juntament amb altres 7 socis europeus, en un projecte que vam presentar conjuntament, finançat per la Comissió Europea, amb el títol aquest d'Europeus. Això alguna vegada ho hem explicat, és un projecte, diguem-ne, no és original en el sentit que és la traslació d'una iniciativa que es va originar a l'estat de Califòrnia als Estats Units. És una iniciativa que el que fa és buscar recursos econòmics en pro de la transició energètica i per tant també de la reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle, i el que pretén aquesta iniciativa conjuntament amb aquests socis doncs és traslladar aquesta iniciativa d'èxit a Europa. Aleshores, aquest projecte, aquesta iniciativa, es concreta en una prova pilot, en el marc d'aquest projecte, que s'ha de desenvolupar aquí a la ciutat d'Olot. El codi que es va aprovar en el seu moment també especifica quins requisits i marca quines línies han de seguir la implementació d'aquest projecte a la ciutat d'Olot. I preveu la creació d'un ens per gestionar aquest projecte. Llavors, finalment, el que es proposa és la creació d'una fundació que seria la que vehicularia aquesta prova pilot a la ciutat d'Olot a partir del mes d'octubre, i aleshores es tracta de nomenar un representant de l'Ajuntament per tal que pugui fer totes les tasques associades a la redacció dels estatuts i a la seva futura aprovació. Aquesta fundació inicialment es preveu engegar-la, iniciar-la amb un altre soci, que en aquest cas és un dels altres socis europeus. De fet, el propi projecte que vam presentar ja preveia la creació d'aquest ens, i a més preveia també que aquest ens es faria conjuntament amb un dels socis, que en aquest cas és GNE Finance. GNE Finance és una empresa especialitzada en la gestió o la captació de recursos, diguem-ne, de recursos verds o diguem-ne destinats a l'economia verda. No? Tenen una experiència doncs, operen a nivell de tota Europa, han gestionat diversos projectes europeus. Aquest és el nostre soci de referència en el si del projecte, i aleshores el que es proposa és que com a socis inicials d'aquesta fundació siguin GNE Finance i l'Ajuntament d'Olot. Per tant, en igualtat de condicions en el si d'aquesta fundació. També hem de recordar que en el protocol que es va aprovar en el seu dia es preveu que en aquest cas aquesta fundació el que no pot és consolidar amb el grup Ajuntament d'Olot. Aquí tenim unes limitacions que fixa la normativa actual, això ve de Madrid, la famosa Arsal, i que no possibilita que aquest ens tingui majoria per part de l'Ajuntament d'Olot, perquè això consolidaria el pressupost de l'Ajuntament d'Olot i això tindria uns efectes negatius sobre la capacitat operativa d'aquest Ajuntament. En tot cas, de manera resumida, el que es proposa és designar, en aquest cas, la meva persona com a representant de l'Ajuntament d'Olot en el si d'aquesta fundació i autoritzar-me per fer tots els tràmits per poder-la formalitzar. Molt bé, senyor Güell. Intervencions? Ariana? És un tema complicat, aviam si ho hem entès bé. Al març vam fer el codi. Allà se'ns va parlar, si ara ho ha repetit, que es faria una entitat gestora, que aquesta seria la que seria l'encarregada de definir el programa, que assumiria tasques de finançament i que seria un ens públic o privat. Aquesta setmana hem sabut que era una fundació. I avui designarem el representant d'aquesta fundació, que serà l'encarregat a través del patronat fundacional, juntament amb l'Ajuntament i una empresa privada, de crear la fundació. I això tindrà un cost, hem vist aquí, de 30.000 euros. El dubte és qui l'assumeix aquest cost. Després, no sé si havia sentit a dir o parlar, no sé si està confirmat o no, d'un president que hauria de ser el representant de la fundació. Hi ha alguns passos que ens falten, però com que se'ns va dir que hi hauria una coordinació de grup que se'ns explicaria, no preguntarem tampoc més, perquè ja tindrem el dia de resoldre els dubtes. Ara estem davant d'una nova fundació que formarà part de l'Ajuntament. Se'ns va dir que els recursos administratius d'aquesta fundació també serien de l'Ajuntament, això es va parlar al març.
Això tampoc ens queda clar, què vol dir que una persona que treballi aquí a l'Ajuntament dedicarà el seu part de temps a la Fundació? Per tant, nosaltres, del sou que li paguem a aquesta persona, dedicarà unes hores a una fundació de la qual no serem una petita part? No sé si l'altra gent també posarà personal, és més que tot dubtes que tenim. I per la nostra part, els passos que haurien d'haver sigut per arribar fins aquí potser hauria estat fer la coordinació de grups abans i llavors poder arribar fins aquí amb el tema d'assignar el representant. Nosaltres en aquest cas votarem en contra, no ho farem del programa ni del representant, sinó de la forma jurídica que s'ha escollit per aquest projecte. Molt bé, senyor Guix. Sí, nosaltres hi vam votar a favor de l'altre, com va venir aquí en el plenari aquest tema. Pensem que és una cosa, és una proposta molt interessant per la ciutat, una proposta que ens pot diferenciar amb altres ciutats de Catalunya, d'Espanya, d'Europa, i per tant sí que nosaltres estem a favor, votarem a favor, però sí que, tal com diu la companya de la CUP, en tot cas ens falta més informació. Ja vam demanar l'altre dia a la Junta de Portaveus i a la Comissió Informativa que es fes una comissió especial perquè ens informin de com ha d'evolucionar aquest tema, i en tot cas també ens agradaria participar i ser agents proactius, no? Per tant, hi votarem a favor. Gràcies, senyor Guix. Senyora Bernades. Gràcies. Bé, nosaltres, en aquest sentit, evidentment no som sospitosos de no estar a favor de tot el que es pugui fer per assumir aquesta emergència climàtica i treballar amb la transició energètica, i tampoc és una qüestió cap a la persona del senyor Güell, però una mica sí, per mirar de que les dinàmiques d'aquest ajuntament canviïn una mica, és que estem molt d'acord en que la comissió aquesta de grups informativa hauria d'haver estat abans i no després. Per tant, nosaltres en aquest punt ens abstindrem perquè pensem que no tenim la suficient informació amb la suficient claretat per poder manifestar una opinió. I en aquest moment som conscients de que només estem parlant de nomenar el representant, però una mica per marcar que globalment estaria bé que els projectes, totes les coses que s'haguessin de primer aprovar en aquest ple, primer es treballessin i s'informessin els grups degudament. I per tant, doncs, també ens assumem, no?, la petició que va fer el senyor Guix de fer, doncs, una informació correcta als grups en tota l'explicació del funcionament. Bé, efectivament, el que fem avui només és nomenar els representants, és a dir, els passos estan a venir. Senyor Guix, si vol respondre algunes de les qüestions que... Gràcies. Sí, aclarir coses, ja és veritat que no les he esmentades i formen part de la proposta, que és l'aportació del capital fundacional. És veritat que el capital fundacional, tal com figura la proposta, són 30.000 euros. Aquests 30.000 euros per la llei de fundacions no s'han de desemborsar ara automàticament, sinó que s'ha de desemborsar aquests 30.000 euros en un període de 4 anys. El que procediríem segurament a fer seria desemborsar el 25%, i en tot cas dels 30.000 euros correspondria a l'Ajuntament d'Olot el 50%. És a dir, els 15.000 euros l'Ajuntament d'Olot i 15.000 euros l'empresa GNE Finance. Els 15.000 euros que ha de portar l'Ajuntament d'Olot formen part d'una despesa elegible per la pròpia Comissió Europea. És a dir, aquí hi ha una situació, ja és que la Comissió Europea, dins dels fons que ens ha otorgat, hem fet la consulta, i dels fons que han rebut podem destinar 15.000 euros a aquesta aportació fundacional. A més, el que es farà també serà demanar una redefinició a la Comissió Europea dels 8 socis que formen part del projecte perquè la pròpia fundació s'integri també com un soci més del propi projecte. No? Per tant, és a dir, que no suposarà una despesa addicional per l'Ajuntament d'Olot. El tema de que sigui GNE Finance no es pot triar, és el soci amb el qual ens vàrem embarcar en aquest projecte, és el coordinador tècnic del projecte i és el soci, diguem-ne, natural per tirar endavant aquest projecte. Aleshores, és veritat també que a la reunió que vàrem tenir l'altre dia, les comissions informatives vàrem dir que informaríem, que ens reuniríem el dijous que ve i reunirem totes les vegades que calgui, evidentment, per explicar com evoluciona no només la creació de la Fundació, sinó també la seva operativitat, que tal com he esmentat abans, entrarà en funcionament el mes d'octubre. Pel que fa a l'aportació de recursos, que en podríem dir en espècies, i que també figuren en el protocol que es va aprovar en el seu dia, deia que es preveu una primera col·laboració per part dels serveis econòmics i jurídics de l'Ajuntament
amb la integració d'un o més d'un representant a la comissió d'estudi i de creació de l'ens gestor del projecte, del programa. En aquest cas, tant des de secretaria com des d'intervenció, ens estan ajudant doncs, a implementar aquesta fundació. També hi ha un paràgraf que deia, tanmateix, es podrà aprovar la cessió d'ús d'espais públics locals previ acord de les condicions, com poden ser la durada, els horaris, el preu o la gratuïtat, les condicions d'ús i aquelles altres qüestions que es considerin adients. En aquest sentit, es preveu que inicialment, per engegar aquesta, de forma operativa les tasques encomanades a la Fundació Europeis, es farà la sala que era de l'Ajuntament d'Olot. Per tant, el mes d'octubre, molt probablement, ja veureu que comença a funcionar doncs, l'oficina. La intenció també és que el programa Europeis, que us avanço que canviarà de nom, una cosa serà la Fundació, que es dirà Fundació Europeis, i una altra cosa serà el programa, és a dir, el producte o el servei que es prestarà, es dirà Hola Domus. Val? Perquè Europeis resulta que hi ha una empresa alemanya que ho té registrat i que es dedica precisament també a temes de finançament verd i per tant no el podem utilitzar ja no com a nom comercial i es dirà Hola Domus. Doncs el servei Hola Domus començarà a funcionar doncs, a partir del mes d'octubre a la sala Quera. I la intenció és que funcioni de manera integrada, perquè hem estat parlant que el programa Europeis és un programa que està destinat a proveir de recursos per a la transició energètica en les vivendes, en edificis tant unifamiliars com plurifamiliars, però nosaltres d'entrada sempre hi vàrem afegir un valor que és tot el tema de l'habitabilitat. I per tant, el que farem serà fer funcionar aquest programa conjuntament amb l'oficina d'habitatge. De manera que quan vingui una persona, quan vingui un propietari, quan vingui algun llogater, intentarem atendre aquesta persona d'una manera unificada, informant-lo tant de tots els serveis que es presten des de l'oficina d'habitatge com dels serveis associats a Hola Domus. I és veritat que segurament en unes altres circumstàncies també ens hauria agradat a mi particularment de tenir molt més temps per debatre això abans d'engegar-ho, però bé, com bé ha esmentat la senyora Ana Bernades, és un tema d'emergència climàtica. I aleshores és veritat que les presses de vegades ens porten, diguem-ne, a fer passos molt, molt i molt ràpid, però estic segur que trobarem aquest espai de diàleg per explicar-ho tot bé, en transparència, en comunicació i en confiança. Gràcies. No sé, volen afegir-hi alguna cosa més? Estan segurs que volen votar en contra d'aquest projecte sensacional, eh? Molt bé, escolti, no hi ha res a dir. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs donaríem aquesta proposta i representarà el senyor Jordi Güell, doncs ens representarà en aquesta fundació. La setmana que ve doncs, donarem més detalls. Realment és un projecte...